Al llarg de la història, la música ha estat part fonamental de la societat i ha evolucionat amb ella. Volem conèixer l'empremta que ens ha deixat en cada etapa de la història. Aquest és l'objectiu de Música sense data de caducitat. Avui, Piotr Ilyich Txaikovski, segona part. Avui escoltarem fragments de dos dels grans ballets de Piotr Ilyich Txaikovski, El llac dels cignes i El trencanous. El llac dels cignes és el primer dels 3 ballets que va escriure el compositor rus, a petició de l'Òpera de Moscou. Originàriament es va estrenar al Teatre Bolxoi de Moscou el 1877. Sens dubte, aquest ballet és dels més coneguts i populars del món per la seva concepció, la seva admirable coreografia i la seva meravellosa música. Vladimir Petrovich Beguishev, director dels teatres imperials de Moscou, va encarregar la partitura del Llac dels cignes a Txaikovski al maig de 1875 per 800 rubles. A l'estrena, amb coreografia de Reisinger, no va ser gaire acceptat i el 1895 es va reestrenar amb una nova coreografia, aquesta vegada de Marius Petipa, que va assolir un gran èxit al Teatre Mariinsky de Sant Petersburg. Es desconeix qui va escriure el llibret original ni d'on va sorgir la idea de la trama. S'han proposat contes populars russos i alemanys com a possibles fonts, com per exemple l'Ànec blanc o el vel robat, però tots 2 contes difereixen significativament del ballet. L'acte primer succeeix als jardins del castell del príncep Siegfried. El príncep Siegfried celebra el seu 21è aniversari acompanyat pels seus amics. Les trompetes anuncien l'arribada dels convidats, que són saludats cordialment per Siegfried. Comença la festa i els balls. La reina, mare de Siegfried, irromp en la festa amb les dames d'honor. El renya per la seva vida despreocupada i l'informa que li ha preparat un ball que tindrà lloc la nit següent i en el qual haurà d'escollir esposa. Això provoca una gran malenconia en Siegfried, que rebutja obstinadament l'ordre de sa mare. Al final, però, l'acaba acceptant. Quan la reina es retira, es reprèn la diversió i el príncep i els seus amics beuen i ballen amb les jovenetes de la festa. Aviat es fa fosc i se senten les ales d'un cigne. Els amics de Siegfried li proposen anar a caçar. Agafen ballestes i torxes i se'n van al bosc.
Escoltem el vals i com els seus amics i amigues ballen a la festa d'aniversari. El segon acte s'esdevé a l'anomenat llac dels Cignes. Al bosc, prop d'un llac il·luminat per la lluna, comencen a sortir de les aigües unes precioses donzelles cigne. Els amics del príncep arriben al llac. Els joves busquen els cignes entre els arbres, però queden extasiats quan veuen que aquests es troben nedant plàcidament sobre les tranquil·les aigües del llac. Quan Siegfried s'hi uneix, es disposa a ordenar la batuda de caça. Però un estrany fenomen el deté. Mentre ell s'amaga darrere d'uns arbustos, apareix al llac una extraordinària i màgica criatura, més dona que cigne. Té la cara emmarcada per plomes blanques i una delicada tiara de brillants. En adonar-se de la presència de Siegfried, la noia intenta fugir. El príncep, completament enamorat de la dona cigne, li demana que es quedi i ella li suplica que no dispari la ballesta. En preguntar-li al príncep qui és, ella li respon que és Odette, la reina dels cignes, que va ser encantada amb les seves companyes pel mag Rothbard i seguiran sent cignes, excepte entre la mitjanit i l'albada, fins que algú li juri amor etern. Els dos joves s'enamoren ràpidament i la seva alegria s'expressa amb la dansa dels cignes. Quan Siegfried està a punt de jurar-li amor a Odette, apareix Rothbard, que fa que les donzelles es tornin a transformar en cignes per tal que el príncep no pugui trencar l'encanteri. Tanmateix, abans que marxi Odette, el príncep la convida al ball de la nit següent. Odette s'allunya, convertida en cigne. Escoltem ara el ball dels cignes.
L'acte tercer passa al castell del príncep Siegfried. Tot està preparat pel començament del gran ball en honor del príncep. Al saló principal, ricament decorat, els convidats esperen l'arribada de la reina i el seu fill. Quan aquests entren, comença la festa. Es presenten les noies que la reina ha escollit com a candidates a princesa. Siegfried balla amb elles, però s'hi mostra absent i indiferent. El príncep, de fet, està pensant en Odette i la seva trobada de la nit anterior. Quan sa mare li demana que esculli esposa, ell s'hi nega i li confessa que estima una altra noia. En aquest moment s'anuncia l'entrada d'un noble desconegut i la seva filla. El noble és el mag Rothbard, que es presenta a la festa amb Odile, una jove vestida de negre, que és el viu retrat d'Odette. El príncep cau sota l'encanteri d'Odile, que es mostra seductora i calculadora. Ell en cap moment es planteja que Odile no sigui Odette. La festa continua i els convidats, contents amb la celebració, ofereixen una sèrie de danses tradicionals. Rothbard, satisfet amb el resultat del seu engany, proposa al príncep que balli amb Odile. Durant el ball, aquesta reafirma el seu poder sobre el príncep. Al final, el jove demana a Rothbard la mà de la seva filla i li jura amor etern. En fer Siegfried el jurament, se sent un terrabastall de trons, la sala s'enfosqueix i els cortesans fugen atemorits. De lluny es veu la verdadera Odette. Siegfried s'adona del seu error i corre desesperat al llac. És de nit, i a la riba del llac les donzelles Cigne ballen entristides pel destí de la seva reina. Odette arriba plorant desconsolada i les seves amigues intenten calmar-la. Siegfried no tarda a aparèixer descompost per implorar-li perdó. La busca entre els cignes i quan l'entreveu envoltada per les seves donzelles, la pren tendrament de la mà i li jura amor infinit. Malauradament, Odette li anuncia a Siegfried que ni tan sols el seu jurament de fidelitat la podrà salvar, ja que Rothbard l'ha condemnada a morir si era traïda. Apareix llavors el mag enfurismat reclamant el retorn dels cignes. Siegfried i Odette lluiten amb ell i el vencen, però és en va. L'encanteri no s'ha trencat i Odette està sentenciada a viure eternament com un cigne. Només la seva mort el podrà desfer. D'aquesta manera, Odette es tira al llac i Siegfried, bojament enamorat d'ella, també s'hi enfonsa al darrere. El sacrifici d'amor d'Odette i Siegfried trenca el malefici i amb la sortida del sol els cignes recuperen la seva forma de donzella per sempre més. Sobre el llac apareixen els esperits d'Odette i Siegfried que s'encaminen cap a una eterna felicitat.
I passem ara al Trencanous. El llibret del Trencanous està realitzat a partir d'una adaptació d'un conte de Hoffmann titulat Trencanous i el rei dels ratolins. A casa de la família Stahlbaum es prepara l'arbre de Nadal amb moltes decoracions i espelmes. La festa comença i tots els amics van arribant. El regidor Drosselmeyer, que també és mag, hàbil constructor de joguines i padrí de la Clara, arriba a la festa amb moltes joguines per tots els nens. Però té un regal molt especial per la Clara. És un trencanous vestit de soldat. El seu germà Fritz també hi vol jugar, es barallen i acaben trencant l'estimada joguina. S'acaba la festa i tots s'adormen. Drosselmeyer arregla el trencanous. Clara, intranquil·la, desperta i baixa al saló a veure si el trencanous està bé. I en arribar sonen les 12 campanades de mitjanit. Molts ratolins comencen a omplir el saló. Les joguines i el trencanous cobren vida. I aquí comença la música titulada Marxa, que té dos motius melòdics molt contrastats que estableixen un diàleg. Un és interpretat per les trompetes i serveix per indicar el moviment d'apropament dels soldats capitanejats pel trencanous. L'altre són unes progressions de notes picades i fluixetes que representen les passes de les rates i ratolins que es van apropant al lloc de la batalla. La Clara es va empetitint cada cop més i comença una batalla entre el trencanous i el rei dels ratolins amb el seu exèrcit. S'inicien les canonades. El trencanous lidera els seus. El rei dels ratolins s'acosta i està a punt de matar el nostre heroi quan Clara li llença una sabatilla. El rei es distreu uns segons amb el cop i el trencanous s'aprofita per ferir-lo mortalment amb la seva espasa. És la batalla.
Els ratolins, en veure sense el seu líder, han fugit espantats. El trencanous es converteix en un príncep humà. Agraeix a Clara la seva ajuda i la convida a visitar el seu regne màgic. Ella accepta i parteixen junts cap al regne dels dolços. La fada de sucre i el seu cavaller el reben. Ella és la que dirigeix el regne fins que el príncep trencanous pugui tornar definitivament. El príncep explica a la fada de sucre i al seu cavaller com Clara l'ha salvat del rei dels ratolins. Per celebrar aquesta gesta, organitzen una gran festa en què dolços, begudes, flors de tot el món es reuneixen per ballar. Cada Nadal, el trencanous es programa arreu del món. Es va estrenar el 18 de desembre de 1892 al Teatre Mariinsky de Sant Petersburg. Avui hem escoltat fragments dels ballets de Txaikovski, El llac dels cignes i El trencanous. Recordeu que no podem pas considerar Txaikovski com un compositor nacionalista i tot i que els temes folclòrics russos són una de les seves fonts, també va beure de la música dels grans compositors romàntics europeus. Es caracteritza per una gran riquesa melòdica plena d'emoció i fou el primer compositor rus conegut fora del seu país.